entenem que amb aquesta situació econòmica i aquesta davallada de la qualitat de l'ocupació en el mercat de treball ha aparegut una nova classe social que estaria dins de la classe obrera, dins del proletariat, i que nosaltres li diem el precariat. En aquests moments hi hagi persones al mercat de treball català treballant que no tenen ni salaris acceptables ni jornades laborals adients per poder compaginar amb la seva vida personal, que moltes vegades no tenen un reconeixement professional per la tasca que desenvolupen i que en general la seva feina es desenvolupa en un ambient de manca de seguretat. Hem assistit els darrers anys a una baixada del valor dels salaris en el conjunt de la renda nacional i entenem que són conseqüències negatives de la globalització i de la flexibilitat del mercat de treball. Entenem que la subcontractació i la situació d'alguns sectors situen persones, treballadors, que tot i que treballen cada dia, ho fan en unes condicions molt precàries. Que no hi ha una única precarietat laboral, sinó que hi ha moltes precarietats laborals. I aquestes precarietats laborals, cada treballador o treballadora en podem patir una, dos, tres o quatre, però, per desgràcia, el que es confirma en els últims anys d'augment de la precarietat laboral és que tothom patim una precarietat laboral o altra. Majoritàriament, les cares de la precarietat més dures afecten a joves i a homes i dones estrangeres, principalment del sector de la construcció i de serveis, i territorialment on té més impacte és a Lleida, seguit de Barcelona. Per tant, la situació és greu i, per desgràcia, en la situació de crisi econòmica, nosaltres preveiem que en l'actualització d'aquestes dades podem anar encara pitjor. Per tant, és un toc d'alerta, és un toc de visualitzar, és un toc que ningú es pensi que la precarietat i, per tant, el que ve després de la precarietat, que pot ser l'atur, no li pot afectar, sinó que en la situació de crisi econòmica actual ens pot afectar a tothom. Perquè a la que anem sumant més indicadors de precarietat, més perill d'atur o d'exclusió social tenim.